Aprenc més sobre els noms. Els noms són paraules que utilitzem per anomenar persones, animals, objectes i plantes. Els podem classificar amb noms comuns, objectes, animals i plantes, i amb noms propis, de persones i llocs. Anem a veure els noms comuns. Els animals, com pop, cavall, lleó o dofí. Fixeu-vos en la primera lletra de cada nom. Sempre les posarem en minúscula. Els noms comuns també poden ser objectes. Qualsevol objecte. Got, sofà, gorra, cotxe. Ara, fixeu-vos en la primera lletra. Sempre la posarem en minúscula. Els noms comuns també poden ser plantes, com rosa, tulipa, margarides, i també la primera lletra l'escriurem en minúscula. Anem a veure els noms propis. Serveixen per anomenar persones, com Santi, Toni, Laura, i també el teu nom. Sempre els noms de persona els escriurem en majúscula. També els noms propis serveixen per anomenar llocs, com París, el riu Ebre, Mallorca. Pensa alguna ciutat o poble on hagis anat i fixa't en el seu nom. Tots els noms de llocs els escriurem en majúscula. Els noms són paraules variables. Vol dir que canvien segons el gènere que tinguin. En femení, un truc és si davant posem l'article la. Per exemple, la casa, la poma, la raqueta. Masculí, posem davant l'article el. Per exemple, el lleó, el vaixell, el got. Els noms també variaran segons el seu nombre. Singular vol dir que només hi ha un. La poma, el vaixell. En plural, si hi ha més d'un, com per exemple, els cargols, les estrelles. Ara ja saps que els noms poden ser propis o comuns. Si vols saber més, subscriu-te a